esperando que la nube del Zoom grabara correctamente esta sesión. Pues estamos aquí todos y todas hoy para escuchar al doctor Escarrabil, que nos va a hablar hoy del valor de la atención sanitaria como cambio de paradigma. Así que, sin extender más, Joan, te dejo compartir tu pantalla e iniciar. ¿Se ve bien? El micro. El micro, Joan, está sí, activado. Sí. Sembla que ara sí, eh? Veieu la pantalla. Ara sí, ara et sentim. Sí. Molt bé, doncs, bona tarda. Quan vam estar discutint per veure com començàvem la sessió, l'An Sofia i la gent d'aquí van suggerir de parlar d'aquesta idea de valor, i parlar d'aquesta idea de valor a l'atenció sanitària és una mica una pintura del miró, no? Que té una certa complexitat, perquè té moltes lectures i es pot... M'agrada molt, eh? Però es pot analitzar de maneres molt diferents. Jo per això proposo una mica a la gent de... Mireu els micros, eh? Proposo una mica aquesta agenda, eh? Parlar una mica de la disrupció, s'apela al valor com una activitat disruptiva en la pràctica assistencial, parlaré una mica de la mesura del valor i parlaré una mica del valor en el món real, no? És a dir, com hem arribat fins al valor? Fa més de 20 anys que ja veiem que això de la satisfacció no és una mesura de la qualitat. S'ha vist que la satisfacció és un constructe molt subjectiu i que la satisfacció sense informació no pot ser. No? També sabem des de fa més de 20 anys que els pacients han crescut, una mica el que diu aquest article del British, i que aquest és un fet irreversible i, per tant, aquesta idea del paternalisme i de l'asimetria entre professionals. Em sembla que hi ha algun micro obert. Hauríeu de mirar de tancar-lo, sisplau. No se senten sorolls. El canvi important que es produeix és quan el Porter proposa aquesta idea de valor. Aquesta idea de valor descansa en tres pilars, no? El valor el defineix el pacient. Hem d'estar organitzats al voltant de processos, no de procediments. Al pacient li interessa en tot el procés assistencial, només el procediment, i hem de mesurar resultats. No? La propera aportació del Porter és dir-nos que hi ha jerarquies de valors, és a dir, no tots els valors són iguals, hi ha uns que són els resultats clínics, mortalitat, supervivència, reingressió, etc. Però hi ha un altre element molt important, que és el temps de recuperació, i un altre element molt important, que és el temps que el pacient manté el seu bon estat de salut. Per tant, aquest concepte de valor està bastant estructurat i allò que és disruptiu, si parlem de valor, és que el valor el defineix el consumidor, no el proveïdor. I si jo poso la disjuntiva, que us estimeu més una paella o un pa amb tomàquet, la resposta és depèn. És a dir, que d'alguna manera el que ha de menjar depèn del moment del dia, depèn de la gana que té, depèn d'un munt de coses. Si pot estimar més una paella i un pa amb tomàquet, no vol dir que una cosa sigui millor que l'altra. I poden haver paelles dolentes i pa amb tomàquets dolents. Eh? Aquests que fan el pa amb tomàquet i el trinxat i després amb un pinzell ho pinten, això és d'expulsió. Però en un moment determinat... I quan parlem de disrupció, això és molt fort, no? I perquè, curiosament, entre el long play negre, que bueno, molta gent de vosaltres no deveu saber què és un disc, eh? Però, curiosament, entre un disc de vinil i un CD, hi havia 12 cançons igualment, no? Més o menys. No canviava. El que és disruptiu és Spotify. El que realment és una disrupció és Spotify. I això realment no és una millora en el model de negoci. Això és un canvi profund en el model. I aquestes disrupcions a la vida n'hi ha hagut moltes, no? A mi em fa molta gràcia aquesta idea dels cavalls i les ciutats. Això és un article del New York Times del segle passat, no, de fa dos segles, que parlaven dels problemes dels cavalls, no? Els cavalls donaven coces, lesionaven a la gent,
els cavalls s'havien d'alimentar d'una manera contínua encara que no treballessin, i al final tot això representava un problema molt, molt gran, no? Van arribar a fer una mena de simposi perquè van veure que les ciutats grans depenien molt del cavall, la població de cavalls havia augmentat, els excrements de cavalls eren brutals i, a més, es van trobar amb una idea que van sortir fertilitzants químics, amb la qual ja no es necessitaven els excrements pels camps i per l'agricultura, no? Tot això va representar un problema de salut tan gran, com us dic, que van fer una convenció a finals del segle XIX per veure què feien amb els cavalls, amb idees tan peregrines, perquè havien de buscar cavalls més restrets o cavalls més ràpids, no? Però al final la disrupció va ser aquesta, el cotxe. Sí, amb el Forte, que és un cotxe barat, és higiènic, no contamina en el nivell d'excrements, eh? Té poc risc perquè no dona coces i, no, i és silenciós comparat amb el cavall. Això és una disrupció. Quan parlem de disrupció, parlem d'això. I en medicina, i això les disrupcions tenen impacte. És a dir, l'any 1900 el 50% de la població treballava a l'agricultura i hi havia 20 milions de cavalls als Estats Units, no? I el 2017 pràcticament ha desaparegut. Això és disruptiu. Com és disruptiu la irrupció de la rifampicina? Fins que no hi va haver la rifampicina, el tractament de la tuberculosi anava millorant una mica, però amb la rifampicina, és a dir, tractament triple, amb la introducció de la rifampicina, els aïllaments per tuberculosi van acabar en 15 dies i en 10 anys van tancar els sanatoris antituberculosos. A l'any 73 jo era resident a la Vall d'Hebron, era estudiant a la Vall d'Hebron, i el 81 era resident a l'Hospital de Bellvitge. Vaig veure com van tancar els sanatoris antituberculosos. Això és disrupció. Quan parlem de valor, estem parlant d'aquesta mena de disrupcions? Estem parlant d'això? Jo no n'estic segur. M'agradaria, és possible que ho acabi sent, però segurament hem de pensar en una altra mena de disrupció quan parlem de valor. Hem de pensar que la talla única no funciona, que en funció de la mida del peu necessites unes bambes o unes altres, i Christiansen descriu dos models de disrupció. Hi ha un model que mira de trobar pacients o grups de pacients amb necessitats comunes que no estiguin resoltes. Hi ha un servei general que serveix per molta gent, però potser n'hi ha uns quants que no el tenen. I després hi ha una altra manera de disrupció que es centra sobretot en dir hi ha àrees que no estan cobertes, hi ha àrees que caldria que féssim alguna cosa. Això són dues maneres d'aproximar-nos a la disrupció, d'aproximar-nos a la millora dels serveis, és a dir, d'aproximar-nos al valor, no tant a base d'un terratrèmol com a base de la gota d'aigua, no? A base d'aquesta gota que pot ajudar a identificar necessitats o que pot ajudar a identificar nous serveis. Segurament la pretensió de que el concepte valor sigui el mateix concepte que pot ser el Forte, l'Spotify o la rifampicina, potser no ho és. Potser, ho dic d'una manera provisional, potser no ho és. Però està clar que sí que a través d'aquesta idea de valor podem identificar necessitats i podem identificar nous serveis. No? I, en definitiva, el valor, com que ho decideix la persona que rep el servei, podríem dir que aquest valor està relacionat amb dues coses, amb els resultats clínics, els beneficis que obté el pacient i amb l'esforç, no? Allò que li oferim és important pel pacient. Hem identificat les necessitats no cobertes. El fem anar com una baldufa d'un lloc a l'altre per poder millorar la seva atenció. En aquest equilibri és on podem trobar el valor pel consumidor, en aquest cas el valor pel pacient, no? I lliga una mica costos amb valor. Costos és el dels sentits, eh? Jo m'he negat una mica a posar cost aquí sota, he posat esforç, però aquí és on estaria el valor, no? La fletxa assenyala allò que aporta molt valor i que requereix relativament poc esforç. Molt bé, ens situaríem aquí. Però això planteja un altre problema. Nosaltres ja sabem com avaluar l'efectivitat, com avaluar la seguretat,
No? Nosaltres la factibilitat la podem avaluar des del punt de vista del cost, la podem avaluar des del punt de vista de la qualitat de vida, la supervivència, la bioquímica. La seguretat la podem valorar amb complicacions, amb disutilities, no? Disutilities en el sentit de dir, home, jo me n'he sortit però he acabat amb una tràquea, no? Per tant, aquí podríem veure una colla d'elements que poden tenir importància. El que ens costa molt és avaluar l'experiència del pacient, ens costa molt encara. Tot i que en aquest article del Doyle ja diuen, fa quasi 10 anys, diuen que l'experiència del pacient és el tercer pilar de la qualitat, no? I que, per tant, això és molt important. Però ens costa una mica d'avaluar. És per això que en aquesta segona part de la meva presentació voldria parlar una mica d'aquesta idea de com mesurem el valor, no? De quina manera aquest valor, que ens sembla que és molt interessant, nosaltres el podem mesurar, no? De fet, el valor l'hem valorat sempre. Sempre s'ha valorat el valor, no? El que passa que en els inicis de la clínica o en els inicis durant la clínica convencional, el valor d'un procediment estava molt relacionat amb l'opinió del professional. Anem millor, va bé, era l'opinió del savi, no? I, per tant, mantenia la simetria. Per què deia que anava bé? Per la seva experiència. La seva experiència, potser, de 10 casos. Però que a partir d'aquest concepte d'experiència opinava i deia això va bé. Als anys 60, 70, hi ha tot un moviment en el qual diu, escolti'm, hem de quantificar el que fem, no? No val dir que ha anat bé, val dir aquest genoll que nosaltres hem operat, quin grau de flexió pot fer, no? Clar, pot anar bé perquè no té dolor, però no pot fer flexió o no pot fer gaire, no? Per tant, comencen a sortir els outcomes. Què passava amb els outcomes? Que els havia de mesurar un professional. És a dir, això dels resultats ho havia de decidir un professional. Però de mica en mica s'evoluciona, s'avança, diu, el pacient també pot aportar els resultats. Per veure si un pacient perd pes, cal que el pesem a la consulta sempre? No es pot pesar a casa seva? Per què no? És que la bàscula potser no està ben equilibrada. Bueno, però si està sempre igual de desequilibrada, veurem la tendència a la pèrdua de pes, no? Nosaltres què ens interessa? La precisió i l'exactitud en el pes o la tendència? Per tant, aquest és un canvi extraordinàriament significatiu a l'hora d'avaluar coses. Però l'altre canvi, quan parlem d'experiència del pacient, fins aquí tothom d'acord, eh? Fins als PROMS, jo crec que tothom està d'acord que això és factible, quan el pacient amb diabetis que es mesura la cetona, que es mesura la glucèmia capil·lar. Jo aquí estem d'acord, però amb l'experiència del pacient com ho avaluem, això? Quins criteris posem? Hem de millorar sempre els resultats clínics amb l'experiència del pacient? Home, de vegades sí que millorem els resultats clínics amb l'experiència del pacient. Aquesta és una notícia que va sortir al The Guardian, això és de l'any 19, si no m'equivoco, i deia, molts pacients s'estan a la llitera a urgències esperant un llit a l'hospital. I això augmenta la mortalitat. Home, aquesta dada és molt potent, no? Perquè és molt incòmode haver-te d'esperar, l'experiència del pacient és dolenta quan t'has d'esperar, però i si hi ha mortalitat, què passa? Clar, diuen, si t'esperes més de 6 hores, es pot arribar a morir un de cada 83 pacients. Perdó, però si t'esperes més de 30 hores, ai, més d'11 hores, pot arribar a morir un de cada 30. Això ho han publicat en un article, aquests autors, i diuen que l'espera de més de 5 hores augmenta la mortalitat, de 6 a 8 hores és un de cada 83, i que esperar-se a urgències té un efecte dosi-resposta. Com més t'esperes, més risc que tens de morir. Home, aquí tenim un cas d'experiència de pacient que es relaciona amb outcomes clínics. La mortalitat és un outcome clínic extraordinàriament potent. Però no passa en tots els casos. Aquí tenim un treball fet a l'Hospital Clínic pel doctor Enrique Esmatges, la Marga Zansà i la gent de la Unitat de Diabetis, que parlen d'una altra perspectiva de l'experiència del pacient. Diu, miri, quan un pacient ve a fer una visita presencial, triga una mitjana de 117 minuts. Quan fem una visita virtual,
El pacient inverteix 20 minuts per fer aquesta visita. Els 10 minuts de la visita, un quart d'hora, 5 minuts d'espera. En canvi, la visita presencial vol dir desplaçament de casa seva fins a l'hospital, espera, consultes, 10 minuts de visita i després torna a casa. I si ha de fer-ho acompanyat, això són 234 minuts. No? És a dir, que pràcticament hi ha 3 hores de temps de persones que estan aquí sobre la taula i això no deixa ser... Canvien els outcomes clínics? No, esperem que no. Esperem que els resultats del control de la diabetis siguin els mateixos. Però això té impacte sobre l'experiència del pacient. Volia posar aquests dos exemples per enfatitzar que sovint no podem exigir a una millora de l'experiència del pacient que canviï els resultats clínics. Potser podem exigir altres coses. I això ens porta a la discussió de com podem avaluar l'experiència del pacient. Jo hi he estat donant voltes i jo proposava 5 maneres d'avaluar l'experiència del pacient, 5 aproximacions a l'avaluació de l'experiència del pacient. La primera és la que jo li dic, la del periodista. El periodista tracta d'entendre un problema i això vol dir que ens han trucat de la unitat d'hipertensió i diuen que sembla que la informació no és adequada. Això és l'abordatge de periodista. Vaig a veure si aquesta informació és adequada o no. Hi ha una altra mentalitat que és, jo no puc ser-hi sempre aquí, però abans d'internet la figura del viatjant era molt típica, no? El viatjant de Vetes i Fils o de Sabadell i Terrassa, que anava periòdicament a les botigues per veure si necessitaven alguna cosa. Jo no tinc una eina per avaluar contínuament l'experiència del pacient, però, en canvi, periòdicament ho visito i periòdicament me n'ocupo. És una altra manera d'avaluar. També això em recorda, quan jo era petit, que la figura de l'encarregat, sobretot en el món tèxtil, la figura d'encarregat era el dolent de la pel·lícula, no? Perquè l'encarregat era el que feia tota la feina autoritària d'aquestes antigues empreses, no? Però ho feia perquè tenia tota la informació de manera sistemàtica, sabia quanta gent venia a treballar, a quina producció es feia. Aquesta és una altra visió, no? De dir aquesta visió d'encarregat, dir no, a mi m'interessa l'experiència del pacient i avui tenim tract continuat. És molt, molt, molt semblant al que fa l'investigador. L'únic que l'investigador ho fa per contestar una pregunta i quan acaba plega, eh? Però, en canvi, l'encarregat, aquesta informació la manté al llarg del temps. I, per últim, hi ha una manera d'analitzar les coses que és una anàlisi sense preguntes prèvies, és analitzar gran quantitat de dades, això és el que es diu el Big Data. Això és el que em sembla 5 maneres, 5 metàfores per poder explicar com avaluem l'experiència del pacient. No? En el cas del viatjant i del periodista és molt semblant al que fa. No? Ho fa una vegada i el viatjant ho fa diverses vegades periòdicament. Podem tenir exemples. No? Aquí hi ha 2 articles de fibrosi pulmonar i d'hipertensió pulmonar que a partir d'avaluar aquestes necessitats de pacients ens posen una llista de coses que pel pacient són importants i que tenen impacte amb la seva experiència. Trobar el mateix metge o infermera durant la visita, poder discutir com et sents, que el metge i l'infermera t'escoltin, que hi hagi prou informació, coordinació assistencial, accessibilitat, participació en les decisions. Els grups de suport són molt importants, no? En el sentit que de vegades només el testimoni d'un altre pacient és suficient, no? I després hi ha la variable temps. El temps pot semblar una variable de procés, però cada vegada hi ha més gent que diu que el temps és una variable de resultat. No pel tòpic aquest del temps és or, sinó pel fet que haver de dedicar més temps del compte a un problema de salut el que fa és treure del temps per poder fer una altra cosa. I cada vegada hi ha més gent que aquest temps el compta d'una manera molt estricta. Especialment si aquest temps afecta el pacient i el cuidador. Hi ha un altre aspecte interessant de tots aquests estudis que s'han fet, que és la importància de la narrativa. Moltes vegades el que estem acostumats és a mirar indicadors freds, no? Indicadors allò surten. Però aquesta narrativa és extraordinàriament important per entendre l'experiència del pacient. Tot això ho hem après d'estudis de recerca qualitativa.
i que d'alguna manera el pacient, a part d'aquestes dades, pot explicar moltes altres coses de com se sent. Aquesta idea d'entendre... Aviam, perdó, que tinc un problema amb el xat. Ara, aquesta idea d'avaluar la detecten també, per exemple, els radiòlegs americans, que diuen que el 35% dels pacients tenen problemes per entendre els informes. Molt bé, això seria el que el periodista veuria i diu, escolta, això ho haig d'arreglar, perquè això no s'entén i aquí hem d'actuar d'alguna manera. I nosaltres, per exemple, quan parlem d'aquesta idea del viatjant, l'hem aplicat a l'Hospital Clínic a consultes externes. I nosaltres no podem avaluar contínuament l'experiència del pacient a consultes externes. No ho podem fer perquè és complicat, perquè... el que sigui, eh? I diem, escolti, nosaltres ens comprometem que cada any farem quatre coses. Farem observacions de consultes, vol dir, gent no professional de consultes anirà a observar durant un matí com ens desenvolupem allà. O sigui, fem una petita formació d'una hora i mitja o dues, un guió de què vol dir aquesta observació, i aquestes persones que aquest any han estat pacients i professionals es passegen per allà i observen. Podem fer, farem grups focals amb pacients i professionals, farem enquestes online i a finals d'any, al mes de novembre, farem un taller amb tota aquesta informació, amb pacients i professionals i amb quines prioritats hi ha per l'any que ve. Això és un mètode. Seria millor fer-ho d'una altra manera? Segurament. Si tinguéssim una informació continuada de tot això, potser ens estalviaríem aquestes històries. Però no la tenim. I, per tant, nosaltres el que fem és dir mirem-ho periòdicament. Això és la idea del viatjant. Però si tornem a aquesta aproximació més sistemàtica i estandarditzada, és a dir, l'encarregat i l'investigador, està clar que hem de fer servir indicadors. Ja parlarem dels premis després, eh? Però d'alguna manera hem de buscar algun tipus de qüestionari, d'indicador, de mesura estàndard. Aquí us ofereixo un exemple, n'hi ha molts més, no? Uns indicadors que es fan servir per avaluar l'experiència de pacients amb EPOC. No? Aquests pacients amb EPOC, doncs resulta que els hi pregunten 9 coses per veure quina és la seva experiència, el grau d'autocontrol, el suport de la família, la confiança en els professionals, la resposta en cas de complicacions. Clar, això com que està estandarditzat, jo ho puc passar sistemàticament i puc tenir un tipus d'informació continuada al llarg del temps, que la puc fer servir per un treball de recerca o la puc fer servir d'una manera automàtica per tot allò que jo estic fent. Ara bé, hi ha una altra aproximació, que és l'anàlisi sense preguntes prèvies. Això amb el meu amic, el Ferran Barber de Lleida i tota la gent de Lleida, de l'Aquas, ens vam preocupar i vam analitzar 72.000 pacients amb CPAP tractats a Catalunya. I aquests pacients els vam agrupar, els vam analitzar tots i al final ens vam adonar que pacients que tenien CPAP a casa, és a dir, l'etiqueta, la talla única era pacient que és usuari de CPAP a domicili, vam veure que hi havia un clúster, un grup de pacients que tenien càncer i CPAP. És evident que aquests pacients són molt diferents, però molt diferents, als que són grans i tenen malaltia cardíaca, que és el clúster 6. És a dir, el consum de recursos, les característiques d'aquests pacients són totalment diferents. I són totalment diferents els que tenen malaltia pulmonar, bronquial, els que tenen síndrome metabòlica o els que tenen una malaltia musculoesquelètica. Són totalment diferents. I després hi ha un petit grup de malalts que té apnea de la son i tenen CPAP, però no tenen res més. Sí. Per tant, quan parlem d'aquesta etiqueta única, d'aquesta... Clar, tots porten CPAP, és absolutament veritat. Suposem que tots han estat ben diagnosticats, suposem. Però són molt diferents. Quan nosaltres volem avaluar necessitats no cobertes, no té res a veure les necessitats que té aquest pacient amb poques comorbilitats d'aquest que té síndrome metabòlic o que té via aèria afectada. Per tant, la big data, la gran quantitat de dades, ens pot ajudar a estratificar i ens pot ajudar a entendre
Aquest és un altre cas de Big Data, no tan Big Data com l'anterior, però aquí vam agafar tots els pacients amb ventilació mecànica a domicili a Catalunya, 3.100. Vam dir, quant d'aquests pacients tenen EPOC? 247 tenien diagnòstic d'EPOC. Però què vam veure quan vam analitzar els pacients? Que d'aquests 347, el 43% eren obesos i fumadors, que a més tenien una mica d'EPOC, però segurament no feien servir el ventilador per culpa de l'EPOC. Hi havia un altre grup que tenia apnea de la son i un altre grup que tenia insuficiència cardíaca. Què vol dir això? Vol dir que això que diem ventilació a l'EPOC només estrictament afectava a un terç dels pacients. Els altres tenien altres coses. Per tant, no els podem tractar tots de la mateixa manera. No té sentit que els tractem a tots absolutament igual. Per això ens serveix aquest abordatge de l'avaluació. Per fer les avaluacions, nosaltres tenim mètodes que són molt generalitzables, com les enquestes, i mètodes que són molt descriptius, com les narratives. A partir d'aquí utilitzem els mètodes d'avaluació que ens semblin més oportuns. Però vull dir, sempre en el ben entès que un sol mètode difícilment ens donarà totes les solucions. Difícilment un sol mètode ens servirà. Un sol mètode ens pot servir per fer un primer cribatge o per fer una primera avaluació. Això està claríssim, eh? Però segurament haurem de fer una combinació de mètodes. I com arribem aquí? Tornem als PROMs, no? Havíem dit que eren els PROMs. Els PROMs són tota una colla d'escales o d'informació que genera el propi pacient. El test de qualitat de vida, l'escala de Disney, el que vulgueu, eh? Ho genera el propi pacient. Però precisament perquè tot això és molt complicat i perquè l'atenció és molt complexa, d'aquí ja veuen que es necessiten més coses i es necessita que l'atenció sigui segura, sigui efectiva. Això ho veurem amb els PROMs, això ho podem veure, però hem de veure com avaluem l'experiència del pacient, d'aquelles 6 maneres que hem dit, com ens centrem en aquesta història. I aquí és on sorgeixen els PREMs. Per fer aquelles 6 coses que hem dit, necessitem uns indicadors. I aquests indicadors, els Patient Reported Experience Measurement, es refereixen a l'accessibilitat, a la integració de tota l'assistència, a la continuïtat, confiança, seguretat. A l'atenció centrada en la persona està molt bé, perquè en aquests documents expliquen que l'atenció centrada en la persona vol dir decisions compartides, vol dir individualització de l'atenció, vol dir interacció amb els professionals sanitaris. Tot això és el que vol dir atenció centrada en la persona. I la seguretat vol dir capacitat per poder reportar les incidències. Per tant, dels PROMs, aquells que parlàvem al començament, de les opinions i tal, ja tenim una colla d'eines que ens permeten aplicar-les en aquells 6 en aquelles 6 maneres de treballar. Això, en un document a l'Aquas, amb la Cari Almazán i la gent de l'Aquas, vam sintetitzar-ho en 12 àrees o 12 àmbits en els quals es pot mesurar l'experiència del pacient. Fixeu-vos que aquests àmbits poden influir en els resultats, poden, és a dir, si tens una bona informació, potser l'adherència al tractament millora, però no necessàriament han de tenir a veure amb els resultats, no? La gestió del temps no necessàriament ha de tenir a veure amb els resultats clínics. Pot tenir-ho, eh? Retrasar el diagnòstic pot ser dolent. Però estem parlant de la gestió del temps mecànica. La qualitat de la visita. S'ha dit per alguna cosa aquesta visita? M'ha aclarit alguna cosa? He pogut veure alguna cosa? La participació en la presa de decisions, l'accessibilitat als professionals, la navegabilitat a través del sistema. Cada vegada ens trobem amb més gent que s'ha de visitar en un lloc i en un altre, que són institucions diferents, amb cultures diferents, amb maneres diferents de veure les coses. I això és complicat. De vegades genera contradiccions, de vegades pot generar una colla de coses que són no positives pel pacient, no? Les transicions, el donar d'alta de l'hospital o el anar de la comunitat a un centre sociosanitari. És a dir, aquesta transició, aquí hi ha una font de problemes per l'experiència del pacient. Per tant, a partir d'aquí podem començar a avaluar coses. Al final, quan la gent es dedica a això, a veure tot,
de tot aquest paquet, que tot és molt important, hi ha dues o tres coses que són clarament importants. La gestió del temps, la informació i les decisions compartides. És a dir, si al final haguéssim de dir tot això, home, segurament aniríem per aquí, per la gestió del temps, per la informació. Podríem entendre gestió del temps d'una manera més àmplia com accessibilitat als professionals. I, per tant, aquí hi hauria l'àmbit. I després hi ha pedres a la sabata que són ben conegudes. Aquest és un treball que vam fer uns amics europeus per veure pacients amb ventilació mecànica a domicili, quina informació rebien. I mireu la sorpresa, pacients que han de fer servir un ventilador a casa pràcticament no reben informació escrita a Europa. A Europa i a Catalunya i a Espanya. El percentatge és molt baix. Per tant, aquí tenim indicadors, tenim àrees, àmbits, en els quals ja podem suposar que hi haurà problemes amb l'avaluació de l'experiència del pacient. En aquesta segona part he intentat fer aquestes dues coses. Explicar que hi ha 6 maneres d'abordar l'experiència del pacient i intentar explicar que tenim 12 àrees, com a mínim, en les quals aquesta mesura de l'experiència del pacient doncs tindria tot el sentit. Aquí voldria parlar ja amb l'última part d'aquesta presentació, que era el món real. No? El món real, què passa? No? I el que queda clar és que hi ha un gap entre la teoria i la pràctica. Això ja passa, passa en l'àmbit nostre, en l'àmbit de la docència, de la religió, de la política, no cal ni dir-ho, i que moltes vegades allò que nosaltres pensem que hauria de ser no és exactament el que fem. Podem justificar-ho fins i tot, podem dir que és molt difícil, és molt complicat, no tenim prou recursos. Ara no entro en un judici de valor, no? D'això com hauria d'anar, però sí que és veritat que aquest marc conceptual, que pot semblar molt interessant, de vegades planteja problemes a la pràctica. Hi ha problemes intrínsecs, no? No podem exigir precisió a les mesures d'XPA. Mesurar l'experiència del pacient no és com mesurar la glucèmia. I això ho hem d'entendre, no? L'avaluació de l'experiència del pacient vol aixecar problemes, vol identificar coses que sembla que importen molt al pacient. Després necessitem més eines per avaluar. I al final, les mesures, els indicadors que fem servir, el que tradueixen és allò que li importa a qui rep el servei. D'acord? A qui rep el servei li importen aquest tipus de coses. Per tant, hem d'assumir que hi ha una certa imprecisió amb el que nosaltres fem. Això ens porta a una conclusió immediata. No podem mesurar una sola dimensió. Si només avaluem la qualitat de la informació, està bé, entrem a fons amb la qualitat de la informació, però ens costarà entendre l'experiència global, l'experiència global del pacient. El segon element d'aquest gap entre la teoria i la pràctica, això és un treball del Porter, que parla de les mesures i tot això. Tothom en parla, tothom diu que hem de mirar el valor i l'experiència del pacient, però només un 22% dels indicadors es refereixen a l'experiència del pacient. La majoria se segueixen referint al procés assistencial. Però el procés i l'experiència del pacient poden anar junts o no poden anar junts. Pot tenir impacte o no pot tenir. Pot tenir molt impacte, però no és específic de l'experiència del pacient. Aquí per dir, com perfilem això? Tenim uns possibles indicadors. Hem d'estar segurs si aquests indicadors donen resposta a les necessitats dels pacients. Podem avaluar coses que no tinguin a veure. Només amb indicadors costa comparar institucions. Amb els indicadors de mortalitat podem comparar perfectament institucions. Però amb indicadors de gestió del temps podem comparar institucions que, per exemple, funcionen amb 3 o 4 edificis més o menys separats o institucions que són molt compactes, petites. És difícil. Els indicadors segurament haurien de servir per comparar l'evolució del propi servei, però comparar la dels altres serveis costa una mica. I després s'han de saber interpretar. Si nosaltres diem que
l'han tractat amb dignitat en aquest hospital i surt un 85%, és possible que algun gerent digui, oh, fantàstic, 85% és molt bona xifra. Però, clar, vol dir que el 15% no, i el 15% és un de cada 5, eh? De cada 6, no? Una persona de cada 5-6 que tenem diu que l'han tractat amb dignitat. Home, això comença a ser una mica més complicat. I després, l'altra cosa és que hem de mesurar l'esforç per recollir els indicadors. Quan a alguna organització sanitària li posen com a objectiu alguns indicadors determinats, s'oblida de la resta. Potser deixem de fer coses importants. Aquí en aquest article desmitifica una mica aquesta idea de l'indicador. Indicadors sí, però indicadors amb més coses, perquè amb l'indicador sol no en tindrem prou, no? I tenim un perill de l'allau d'indicadors. No? Tenim una quantitat de xifres tan desproporcionada que tampoc ens serveixi gaire interpretar-la. No? Què suggereixen els autors? Agafi un nombre limitat d'indicadors, garanteixi que aquests indicadors valoren el valor des de la perspectiva del pacient, pensi en el cost de la recollida de dades, sobretot reporti, sobretot expliqui aquests indicadors, perquè si no explica els indicadors com no, si no existissin, i busqui mecanismes per redefinir les mesures. No? En lloc de fer una gran bateria d'indicadors com aquí, agafin poquets, però utilitzi-los. Sobretot, com diu Angela Porter, utilitzi-los per canviar alguna cosa. No té sentit mesurar si nosaltres, d'alguna manera, no som capaços de canviar alguna cosa. Petita, potser només canviem un fulletó informatiu, però és igual, l'actitud és la de voler canviar alguna cosa. Clar, tot això tampoc ho veiem igual tothom, no? A mi m'ha agradat molt aquest article holandès que diu, escolti'm, això del valor, quan ho mira un pacient, s'ho mira diferent que quan ho mira un professional. El pacient, potser, li interessa poder triar. I, per tant, el valor més important és que li expliquin les coses perquè pugui triar. El que està des del costat de la governança, potser allò que li interessa són els resultats. Jo vull bons resultats. Tot és lícit, eh? Ja està bé. I això no és una crítica. El professional té un biaix i una tendència a mirar el valor pel pacient individual. I de vegades corre el risc de perdre la perspectiva social d'una malaltia o l'impacte a la comunitat. Hi ha un sector barrejat dels anteriors que és més crític i que el que suggereix és d'anar més enllà de les xifres. Segurament són quatre aproximacions diferents, no? Quatre prioritats diferents, en funció, molt en funció del perfil professional que té cadascú. Però això també hauríem de tenir en compte, perquè no és homogeni. És a dir, amb un gerent d'hospital, l'experiència present és boníssima perquè podem triar, però els resultats no surten gaire bé. Home, no va d'aquí, eh? No va d'una cosa a l'altra, sinó que va de l'èmfasi que li dona el pacient a una cosa i l'èmfasi que li posa el governant. Tot això lliga molt també amb documents que ha fet l'AQUA sobre atenció basada en el valor, en el que parla també de més o menys de dimensions com aquestes. Els gestors, els professionals, els policy makers, els pacients, tenen punts de vista diferents per això, no? I que la fórmula del valor que proposa Porter és atractiva perquè és simple, no? Els outcomes i el cost, no? Però la veritat és que els outcomes costen més de mesurar, del que ens sembla, i el cost segurament no, eh? Però aquesta fórmula va coixa, tal com està explicada aquí, eh? Costa molt més d'avaluar els outcomes que el cost. De vegades el dubte és tan senzill com dir, no vull calcular, pregunti-ho als pacients, no? En alguns casos i en certes circumstàncies, una variable com el Net Promoter Score, sabeu que és una variable, una eina que es basa en una pregunta molt senzilla, diu, vostè recomanaria aquest servei a un familiar seu? De vegades aquesta pregunta sola és molt útil per veure l'experiència del pacient i la qualitat del servei. I després també queda clar que els prems no substitueixen els outcomes, els complementen. És a dir, aquí no estem fent una batalla
de dir, escolti'm, tenim uns indicadors que els fa el pacient i uns altres que els fan els professionals. Quin és millor? No, no, quin és millor? No. Qui complementa? Qui complementa? Jo, per explicar-me tot això, m'agrada fer servir aquest llibre que es diu l'Economia Donut o l'Economia Rosquilla. No? Aquesta autora, la Kate Raworth, explica molt bé que l'activitat econòmica hauria d'estar sempre per sobre d'aquesta línia, perquè en aquesta àrea blanca hi ha més població que està desatesa que l'altra. I l'economia no hauria de depassar el límit superior. Si nosaltres ens quedem aquí sota, no donem resposta social, si estem per aquí sobre, malbaratem. Si això ho apliquem a l'atenció sanitària, estem aquí amb mancances i estem aquí amb malbaratament. Per tant, tot això que nosaltres volem mesurar hauria de ser per ubicar l'atenció al pacient en aquest cercle d'aquí. I, finalment, amb tots aquests aspectes més teòrics, també l'Aquas fa una bona aportació quan parla d'això que us deia, d'evitar el malbaratament, és a dir, les pràctiques que incrementen el valor intenten reduir el malbaratament, intenten prendre unes decisions compartides i estan enfocades a serveis assistencials, no a procediments. Per tant, sembla que lliga totes aquestes coses que us estava intentant explicar, eh? No hi ha una definició matemàtica, però sí que hi ha una bona aproximació a tot això que és el valor. Ja per anar acabant, tot això que us he explicat per millorar l'experiència del pacient no té sentit si no procurem millorar l'experiència professional. Pot ser que al començament aquesta experiència professional doncs, requereixi adaptació, requereixi entrenament, però a la llarga, si volem millorar l'experiència del pacient, ha de millorar l'experiència del professional. La pressió en relació al temps és molt important. No? Hi ha professionals que viuen molt pressionats, no només a ausències, sinó a la consulta, etc. No? La sensació de control, el caos en l'espai de treball, que no estiguin ben alineats amb els valors de la institució. Hi ha elements que poden indirectament afectar a l'experiència del pacient. I això tothom pot dir que és molt, molt difícil, això perquè és molt complicat. No? Aquest llibre del Jordi Armadans a mi m'ha semblat extraordinàriament interessant. No? Jo vull aprofitar la metàfora que ell fa servir. No? Si recordeu, al començament del llibre explica molt bé que a Xile van quedar uns miners que van estar colgats a la mina durant 70 dies o 80 dies, i que van trigar molt a treure'ls i que van haver de fer uns forats i una colla de coses. I el Jordi Armadans diu, Xile, en una situació econòmica molt delicada, en plena crisi econòmica, va demostrar que tenia capacitat tècnica i va demostrar que tenia recursos per poder resoldre aquest problema. Quan parlem de l'experiència del pacient i de millorar l'experiència del pacient, sense permís dels autors manllevo aquesta metàfora, potser el problema no és de capacitat tècnica i de recursos. Potser el problema és de saber o voler posar el focus i veure on podem actuar o on pot tenir més impacte a la nostra actuació. Aquí seria un element que en aquesta economia dònut ens ajudaria a situar-nos en la molla del dònut, no a dintre o a fora. No? I aquest és un exercici que sovint s'ha de fer. Potser no fent innovacions disruptives, potser no ho podem millorar tot demà al matí, però sí que tenim capacitat tècnica i recursos per començar a posar el focus, no? Per començar a posar l'èmfasi en aquells aspectes que nosaltres volem millorar. I per fer això és segur que es necessiten conceptes, es necessiten tota una colla d'aproximacions del tipus d'atenció centrada en el pacient, empatia, confiança, humanització, tota una colla de coses que ens poden ajudar a centrar allò que volem fer. Però jo, la meva última diapositiva, voldria acabar dient que tot això és veritat, tot això és extraordinàriament important, però si volem millorar l'experiència del pacient, hem de ser conscients que s'han de fer tres coses. La primera és que hem de tenir disciplina. Hi ha coses que les hem de fer perquè toquen, no perquè ens vinguin de gust.
i de vegades costa. La segona cosa és que hem de tenir rigor. La perfecció no existeix, la perfecció de vegades paralitza. Però el rigor, l'interès per pensar en els detalls, l'interès per mirar de fer les coses ben fetes, això és absolutament imprescindible. I el tercer element que jo crec que és molt important per millorar l'experiència del pacient és picar pedra. És a dir, s'ha de fer un esforç important i s'ha de tenir mirada llarga. No? Complint estrictament la nostra jornada, doncs segurament serem uns professionals adequats, però no ho sé si n'hi ha prou. O sigui que tot aquest món de millores, sobretot en el moment que ho arrenquem, sobretot en el moment que volem començar, jo crec que requereix això, disciplina, rigor i picar pedra. Moltes gràcies. Aquí teniu el meu correu i el Twitter per si voleu qualsevol cosa, podeu escriure'm o podeu... No sé si hi ha alguna pregunta. Muchas gracias, Joan. Tenemos y tenemos tiempo para preguntas. Hay una ya en el chat. No sé si la persona que la ha escrito quiere abrir el micro y hacer su pregunta directamente, si no la podemos leer. Joan, la puedes leer. No, nada muy larga, ¿no? Sí, sobre el tema. Pues debo estar acabando, ¿no? Y os propongo, si tenéis preguntas, de o bien levantar la mano, ¿dónde está? Contesto esta primera pregunta del chat, ¿no? Sí, perfecto. ¿La puedes leer sí. primero antes de...? Sí, sí, ya l'he llegit. Sí, no, és evident, quan parlem de temps, parlem de tot aquest temps. És a dir, jo he posat aquest article perquè han calculat aquest temps. Vam fer una sessió clínica que segurament la podeu veure la filmació d'aquesta presentació, en la qual precisament parlàvem del temps, no? I que des de la perspectiva del pacient, el temps d'incertesa té un impacte molt gran. I el temps d'incertesa és aquest temps mentre tu t'esperes perquè et visitin o el temps que tu t'esperes perquè et donin un resultat. Hi ha temps molt traïdors, no? Si hi ha alguna cosa, ja el trucarem. Clar, si no em truquen, per què és? Perquè se n'han descuidat o perquè no hi ha res, no? Per tant, sí, quan jo parlo d'aquest temps de visita és un exemple, però vull dir, aquest concepte de temps des del punt de vista de l'experiència del pacient té un impacte molt gran. ¿Tenéis alguna pregunta? Bueno, hola a tothom. Hola. Jo sóc Teresa, que sóc de Tarragona. Mai he dit quina és la clínica ni els metges que tinc, perquè no tinc el permís d'ells. I, bueno, jo he patit des dels 7 anys les crisis parcials epilèptiques, per fortes a néixer. Llavors, fa 13 anys que me van operar, estic molt contenta, no van treure tot, però el 90% m'ho van treure. I ja van fer bé, perquè tan sols falta el 10%, perquè si no, no podia veure bé. I llavors, al final vaig crear un grup al Facebook perquè no paraven de preguntar la gent, perquè aquesta malaltia és desconeguda. I és estem tots intentant que se trenqui el tabú. Jo vaig ensenyar que vaig estudiar fa un parell d'anys primers auxilis, en què soc administrativa i comptable, i li vaig proposar al professor d'explicar això. I llavors me va dir sí, i ho vaig fer. I llavors és, a veure, jo no cobro res, tan sols que si m'hi tinc de desplaçar, doncs llavors sí, no? Però jo crec que ja és hora d'obrir aquest tabú. I a poc ho estem intentant i no sé què més fer, perquè estic al dia de les coses, per molts metges que hi ha, i sempre buscant coses. I què més podem fer per trencar el tabú. I la Sònia, que també té un grup més petit,
Pues llavors, estem intentant les mil i unes. Què podem fer vostès o què se li ve a la ment? Nosaltres, no sé, podem fer relativament algunes coses. Per millorar l'atenció, nosaltres treballem a l'Hospital Clínic i, per tant, l'àmbit de nostra actuació és la primera responsabilitat que tenim és atendre bé a les persones que venen a l'Hospital Clínic. Aquesta és una cosa que podem fer. Dos, la segona cosa que podem fer és compartir algunes coses que aprenem o que fem per si li poden servir a algú, no? I la tercera cosa que podem fer és donar veu. És a dir, la tercera cosa que podem fer és dir, escolti'm, doncs l'Anne-Sophie coordina les sessions, tenim una llista de temes o de persones que volen participar a les sessions i a nosaltres no ens faria res si vostès, o els seus metges i vostès o algú parlen amb l'Anne-Sophie i diuen, escolti, volíem fer una sessió clínica per divulgar això, però això ho podem fer molt de gust. I que tampoc hi hauria problemes per fer això. Per tant, jo solucions màgiques no les tinc, no? Desgraciadament, nosaltres, miri, compartim una mica el que fem, no? I per tant, doncs, fem això. Ara, si podem col·laborar, podem contribuir, nosaltres encantats. L'Anne-Sophie ha posat el seu correu al xat. Vull dir que molt de gust. Sí, jo volia, mira, doncs lligat amb el que dius, Tere, perquè doncs, jo també sóc afectada d'epilèpsia. De fet, a mi em va començar als 3 anys. I sempre, amb la Tere, des del grup, i ja en una reunió que vam fer, doncs vam parlar, ens creiem més en el concepte de grup d'ajuda mútua que no pas en altres, doncs, les associacions i demés, que, bueno, ajuden, però hi ha unes mancances importants encara, no? I jo no vaig escriure, doncs, quins mecanismes té previstos, doncs, la sanitat en general per arribar als pacients i humanitzar la medicina, no? Que m'ha faltat una d'ahir. Però, doncs, des de la gestió del temps, totalment d'acord amb tot, pràcticament tot el que has dit, Joan. Jo, què em trobo? Doncs veig, i ara parlaré, no?, dels punts que, o sigui, en la neurologia, jo no sé si és que la neurologia és la branca més marginada o menys, o que sempre es destinen menys recursos, no ho sé, hi ha menys afectats que necessiten aquesta especialitat, però jo m'haig de desplaçar 2 hores d'on visc per tenir un tractament digne, adequat. On visc, el Departament de Neurologia de l'Hospital Comarcal, tant a Terres de l'Ebre com al nord de Castelló, és totalment deficient, totalment. Això a mi em roba un dia. I dic, jo veia aquell programa El Tiempo es Oro i sí, per mi el temps és or. Després, doncs, també unit a això, jo trobo faltar molt, doncs, ja quan a decisions compartides del pacient sí que noto una millora en això. Ja el metge no és tan condescendent i es mira així el pacient. Perdóname que te interrumpa, Sonia. Sí. Dígame, solo porque, bueno, como moderadora... Voy a ser muy breve. Por favor, termina porque tenemos 2 preguntas también. Sí, voy a ser muy breve. Vale, muchas gracias. Vale. Llavors on vaig? Doncs que jo trobo a faltar la unió, o sigui, la part social de la medicina, no? La part social. I crec que això és el que intenteu fer, no? Vull pensar. Perquè, doncs, és
O sigui, falta, jo no sé tu, Tere, però jo m'he trobat amb neuròlegs. Sí, sabem que teniu molts problemes, però és el que hi ha. I tant, tant aquí, com pues, a l'aspecte de molts aspectes de la nostra vida, no? Doncs sí, sabem que teniu molts problemes, però mira, és el que hi ha. Jo no puc fer res. Escolta'm, a nosaltres em sap greu, el no tenir solucions. Nosaltres intentem honestament dividir. Treballem en un hospital i ens interessem per aquests problemes amb el servei que donem i intentem impregnar el sistema per si pot ser útil i moure tot aquest tipus de coses. En medicina ha passat sempre així, eh? Per exemple, aquest interès per la qualitat fa 25 anys no interessava gaire gent. I, en canvi, gràcies a moviments d'aquest tipus, doncs comença. A mi em sap greu que no tenim solució. Nosaltres, l'Hospital Clínic, eh? Quan fem coses, el que procurem és sempre fer pacients i professionals junts. És a dir, que és una història en la qual no millorarem l'experiència del pacient si els professionals i els pacients no estan implicats en el procés. Uh-huh. Això és el treballem nostre, conjuntament. El nostre abordatge, eh? Perquè podem discutir. El temps doncs, que s'espera vostè per una visita potser és molt carregós i molt empipador, però si t'expliquen per què passa, doncs potser te'n fas una mica el càrrec, o si t'expliquen quins esforços fan per millorar-ho, potser te'n fas una mica el càrrec. Per tant, aquest és el nostre criteri, és el de dir, no, nosaltres oferim aquestes sessions, però plegats, eh? Perquè si no, continuem fent diàlegs en els quals un i altre no veiem la part que toca. I això és una mica la nostra posició, però insisteixo, és una posició molt humil, perquè és la d'un hospital que intenta treballar amb això i ho intenta compartir. Uh-huh. Intento contestar algunes altres preguntes. L'Anna Ramírez preguntava el tema dels qüestionaris. Sí, s'estan treballant qüestionaris i en aquests moments es treballen qüestionaris al voltant de l'EMPOC, al voltant de la malaltia renal crònica, al voltant d'endometriosi, al voltant d'algunes malalties. I també s'estan treballant qüestionaris genèrics, és a dir, hi ha una colla d'indicadors d'experiència del pacient que la Sònia, que viu llum, potser no són de la seva malaltia, però tenen interès en la seva experiència, que és la qualitat de la informació que rep, el temps que triga. Per tant, es treballa amb aquestes dues línies, però això és molt incipient. Jo crec que tots dos són útils, que és útil que hi hagi uns indicadors que expliquin bé l'experiència pacient amb una malaltia en concret, això cal treballar-ho, cal buscar-los, i uns altres que siguin més genèrics, no?, per fer aquestes coses. En Jordi Roca preguntava si el CAT Salut té previst a curt o mig termini incorporar indicadors. Que jo coneixi, no. Que jo sàpiga, no ho tenen previst. Això entraríem en tot un món, que això és una altra discussió per un altre seminari, eh?, que és tot el tema de la compra basada en valor. És a dir, no es tracta de que paguin pel nombre de visites, es tracta que paguin pel nombre de visites ben fetes. Uh-huh. És que portin valor. No? Això és un moviment que es diu el value-based healthcare, és a dir, atenció sanitària basada en el valor que porta i que això va lligat amb com paguen els serveis. Des d'un punt de vista teòric, això seria màgic, no? Perquè els hospitals s'esforçarien molt a canviar una colla de coses si això està relacionat amb la manera que els paguen. I, per tant, s'interessarien moltíssim per aquestes coses. Però això és molt, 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 molt incipient. Hi ha algunes experiències amb procediments molt específics, com l'estavi, allò, òrtiques, però fins allà on jo sé, d'una manera sistemàtica, incorporar això no existeix. Si us parece, no tenim més... Sí, Gloria, ¿quieres hacer la última pregunta? ¿Te funciona el micro? A ver, no te escuchamos. Ho sento, que estic, crec que estem fora de temps. No, era una reflexió per compartir amb vosaltres, no? Ho he posat també en el xat, no? És la reflexió de com amb la jerarquia de poder l'experiència del pacient està en un lloc molt, molt per sota de la medicina basada en l'evidència. Tot i que l'experiència del pacient, quan un tractament funciona o no funciona, la majoria de les vegades és el primer que pot informar i que pot assabentar-se d'això.
Tanmateix, el que passa és tot el contrari, és que és, els resultats que els clínics han recollit amb la medicina basada en l'evidència el que té més pes que la pròpia experiència del pacient. Una reflexió per veure què opina el doctor Escarrabill. Bueno, jo crec que també funciona la medicina basada en l'obediència, la medicina basada en la contemplació. És a dir, hi ha moltes medicines basades. Si som objectius, hi ha alguns articles molt bons que ens expliquen que la medicina basada en l'evidència només és útil per un 5% dels pacients que venen a la consulta. Perquè el que hem de fer no és dubtar de l'evidència, sinó veure com s'ha generat aquesta evidència. I potser s'ha generat excloent molts pacients, aquest no perquè és gran, aquest no perquè té altres coses. I, per tant, el ciutadà, el pacient, que no reuneix totes les característiques perfectes, però si no vas anar a l'evidència, té limitacions. No? I que aquí hi ha tot un moviment de dir, escolti'm, naturalment que les evidències tenen un pes, però vostè no ens vingui a explicar que vostè, professional, tota la seva pràctica la pot fonamentar només en evidències. El que s'ha de fonamentar és amb esperit crític i amb avaluació de resultats. I veure quan hi ha evidències, aplicar-les, i quan no, mirar quin resultat té la teva decisió. Jo no conec una guia de pràctica clínica que digui que quina és la millor evidència per persones que tenen epilèpsia, insuficiència cardíaca i insuficiència renal. No hi és aquesta guia. Forçosament has de treballar en pràctica clínica, que has de fer avaluar els resultats, ser conscient que tu no pots treure conclusions amb els teus petits resultats, però els has d'avaluar. I tens altres eines, per exemple, Big Data. És a dir, tu pots agafar gran quantitat de dades i pots veure que això no va tan bé i que potser no hi ha una altra cosa. I que a mi em sembla que, més que aquest mite de la medicina basada en l'evidència, segurament per edat, però jo segueixo pensant en el pensament crític com a element important a l'hora d'avaluar. I aquí és on ens podem fer forts els que defensem en aquest marc del pensament crític, cal dir, les perspectives del pacient són molt importants i tampoc són les úniques. És a dir, ara diré una animalada, però has de preguntar al pacient, però no has de fer el que vol necessàriament. Potser no pots fer-ho. Potser resulta que no tens diners i has de ser honest i dir, mira, escolta, aquesta necessitat no li puc resoldre perquè no tinc diners, però l'apunto i ho farem l'any que ve i em comprometo. I que aquest joc també l'hem d'explicar, Vull dir que no hem de passar a l'altre costat d'allò de dir, abans de decidir, abans hem de conèixer i tenim una eina molt fàcil i molt senzilla que és preguntar. I això no costa un dur. I aquesta és una mica la dinàmica i és evident. Quan ens venen amb els assajos clínics, doncs ens venen amb artilleria. Però també té gràcia contestar-ho. Pues si os parece, vamos a ir cerrando, ¿no?, la sesión, la primera sesión, pero nos vemos pronto. Yo simplemente aprovecho para comentaros dos actividades formativas que estamos organizando. Una sobre medicina culinaria, las inscripciones ya están abiertas. El curso se llama AliClinic, es una introducción a la medicina culinaria. Es un programa online de formación sanitaria dirigido a profesionales de la salud sobre alimentación saludable, cocina práctica y estrategia para facilitar un cambio de hábitos. No me enrollo más, os enviaremos todo esto por mail. Y el otro curso sobre experiencia de paciente, teoría y práctica en febrero. Muchísimas gracias y nos vemos pronto en otra sesión, otra actividad presencial. Pues bueno, gracias. Buenas tardes. Adiós. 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 Muchas gracias. Y doncs la Joan, si puc dir una coseta...